la ñespra, poníscola, ñespra, poníscola, resulta que cuando está así, tan dura, costa de menjar, porque les dents se queden como amusats. Y así te va aspre, el sabor aspre. Pero si això es deixa a fosquetes en un lloc, en una habitació que no li pegui la llum del sol i inclús ben protegida en un poquet de palla, comença a madurar, a madurar, a madurar, se fa per dins com una melmelada i després ja se pot menjar la mar de bé. Abans era la única fruita de l'hivern, esta i una altra apareguda, perquè abans no havia taronges. No havia taronges, fixeu-vos. I la gent quan arribava a l'hivern no tenia cap fruita. I diem, bueno, pues esta l'agarrem de l'arbre, la posem en una habitació fosqueta de casa i quan es faig com mermelar per dins, ja podem menjar fruita en hivern. Això, el nom llatí, perquè totes les plantes se li posa un nom en llatí. Es diu el nom científic. I esta seria Mespilus germànica. Per què germànica? Perquè se pensava que venia d'Alemanya. I els germànics eren els alemanys, aquí sí? Sí. Digues, pregunta. Però per què les plantes en llatí, veritat que sí? Che, quina pregunta tan bona. Per quina raó totes les plantes se li posa un nom en llatí? Per una raó, sabeu quina? A veure, digues. Perquè el descobridor que lo va inventar era llatí. Molt bé, una part era perquè alguns descobridors, els que van veure la primera volta, van dir, com li diuen a aquesta planta els romans? Els llatins. I li diuen, sí, si a esto li diuen els llatins Mespilus, pues jo també li diré Mespilus. I sabeu per què? Perquè és la manera que en tot el món, imaginem-nos una persona que de Xina, una altra persona de Suècia, una altra persona d'Argentina, o una persona d'ací, per a saber tots de què estan parlant quan parlen d'esta fruita, tots han decidit posar-li nom en llatí. Perquè si no, nosaltres li diem a esto ñespra o níspola, val? Però en Alemanya li diuen mispel. Mispel, que curiós. I en... Exacte, paregut. I en francès li diuen néfola. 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 Com li volen níspola, eh? Néfola. I llavors què passa? Que ara jo vaig allí a França i dic... I vaig a parlar en botànics, suposem, en gent que estudia les plantes. I jo dic, la ñespra és així, i ara se'n diu, pera, pues això per això li diem néfola. I ara ve un anglès i diu, vosaltres ho diem medlar. Medlar. I ve un alemany i li diu, vosaltres ho diem mispel. I al final no mos aclaríem. I van dir, pues anem a posar-li tots el nom en llatí. I encara que jo li diga, esto, ñespra o níspola, quan me reunisquen gent de tot el món, per a saber de quina planta estem parlant, tots li diem el mateix. Mespilus germànica. Com? Mespilus germànica. Molt bé. O també, ñespra o níspola. Ñespra o níspola. Mespilus germànica. Mespilus germànica, que vol dir que ve de Germània, o sigui, d'Alemanya. Val? Perquè aquí abans no havia, fins que la van portar els romans que havien viatjat allà i la van dur aquí i van dir, en hivern no tindrem res per a menjar de fruita i sempre quan acabem de sopar ens agrada pegar un bosset a la fruita. Sabem que en Alemanya n'hi ha una cosa que allà li diuen mispel. Pues anem a portar-la aquí. La van dur aquí i la gent se va aficionar i menjar ben això quan està més madura. Val? Quina pregunta teniu? Digues. Què? Se t'ha oblidat? No, no. A veure. Digues. Que per què té aquí com pedres i està com si fos... Exacte, ahí dins estan... Exacte, molt bé. Mireu, heu observat? Que bé que està això de que observeu. Aquí dins té com a pelets i uns voltets. Veieu que té uns voltets? Mireu, sí. En deteniment. Uns voltets. Això és volt. Voltets són les llavoretes, les semilles, que quan caiguen a terra produiran un altre arbre. Però els que parlaven mal a Xina, els que no sabien parlar bé en Anglaterra, sabeu com li diuen això? I en Alemanya, entre ells, diuen, esta fruita es diu el cul d'un gos. El cul de gos. Per què? Perquè diuen, això és com si fos el cul d'un gos. I li diuen cul de gos. Cul de gos. Això li diuen cul de gos. Una volta vaig anar jo a Alemanya a treballar i entre a un bar i li dic, escolten, aquí fan algun licor
típic d'esta zona? Diu, sí, fem el licor del cul del gos. Jo dic, ara fa un licor del cul del gos? Jo dic, però quina porqueria que va quedar. I aquests se reien com si diguin, però no, broma, que m'estaven gastant. I jo diia, però com un licor del cul del gos? Diu, sí, és que aquí hi ha esta fruta. Li diem, així entre moratros, cul de gos. I clar, jo, però al principi jo em vaig endur un susto quan me posen un gotet. I jo volia tastar un licor de per allí. I me diu, i este licor de què és? Este licor de cul de gos. Sí, què me dona a mi? Però per favor, quina porqueria m'està donant. I aquest tinc que riure, ja, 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 ja. Diu, no, és una broma. Li diuen cul de gos, però realment és el míspel que li diuen allí. El míspel, i és el licor de míspel. Però, ja, sí. Però el cul de gos, el que li diuen, tenim que fer de gos. És mal parlar, però bueno, era mal parlar de broma, era una cosa de broma, no era... Ells sabien tots que se li dia míster, però entre ells dirien cul de gos. Però clar, a mi m'han donat un susto, i pensar que m'havien donat un licor de cul de gos, i dic, adéu senyora, la retiri això. Però te l'havies tomat? No, no me l'havia, però perquè jo, quan anava allí, parlava la gent, i escoi, aquí què mengen? Doncs mira, aquí mengem les queradilles d'esta manera i mengem la col que està fermentada i és picanteta. I tenen algun licor? Diu, sí, aquí tenen este licor, que el posen allí. I jo així anant al diccionari, perquè jo no sabia parlar alemany, només que dia quatre paraules i tal, dic, escolta, i com li diuen a este licor? I aquest me diuen tal, i dic, me pot escriure? I quan m'escriuen, jo miro el diccionari i dic, un de gos? Diu, però què m'està donant vostè? Era una cosa, però va ser una broma simpàtica, que ens van riure. Com aquí, quan mires per aquí i obri, doncs posen uns pelers, aquí sí? Sí. Molt bé. Fixeu-vos sempre en aquestes coses, està molt bé. Tu saps com es fa el licor en l'anyespra? Sí, en l'anyespra es fa un licor i és que això es deixa molt de temps. Quan ja s'ha madurat moltíssim i comença a fermentar i fa alcohol. Després ho poses en un recipient i poses calor per baix